L'últim dissabte de la mostra escènica a la Casa de la Cultura va acollir el grup Faula Teatre. Esta companyia amateur vinguda des d'Alcoi porta 3 dècades dalt dels escenaris donant protagonisme a un grup d'actrius i actors especials representaren la Isla Misteriosa. Faula Teatre són un grup de teatre que treballa amb gent en capacitats diferents i especials i aleshores pues, bueno, portem més de 30 anys dins d'este món de la màgia de l'escena i aleshores pues, bueno, l'obra que anem a representar avui així en la Pobla és una obra que d'alguna manera té els actors i actrius més xicotets que han començat en el grup perquè Faula Teatre pues, va renovant-se contínuament de gent i d'il·lusions i de nous projectes. La seva metodologia de treball està basada en l'expressió corporal creativa. Faula Teatre el que treballa és la canalització de les emocions amb els moviments corporals, mitjançant un conjunt d'activitats que permeten el coneixement i l'autocontrol del cos dels seus alumnes. Esta feina permet que tots els participants de les seues obres siguin capaços d'emocionar i fer riure com si foren professionals. És un component sempre de comprensió, no? d'obrir la possibilitat de que les persones que pensen que puguen tindre unes diferents capacitats pues, puguen desenvolupar-les en escenes, buscar papers, buscar situacions idònies per a que ells puguen representar-les i és un poc bueno, adaptar l'obra a les seues pròpies capacitats i després els sorprens perquè realment són capaços de fer més coses de lo que nosaltres pensem que poden fer. El teatre per a estos joves actors de la companyia alcoiana va més enllà del que tots poden entendre per teatre. És una via de poder desenvolupar-se i relacionar-se. Hi ha molts components, però jo destacaria dos. El personal de que la seva autoestima augmenta, es senten més útils, més persones que estan més connectades a la societat i la seva pròpia integració social, no? de ser persones que, bueno, que estan dins de la societat i que tenen la possibilitat de poder demostrar les seves emocions i sentiments. Faula Teatre va representar l'obra La Isla Misteriosa, divertida història que conta com es produeixen dins de la mateixa illa diverses situacions amb uns personatges que en principi no tenen res a veure els uns amb els altres, però que es veuen obligats a conviure. Uns investigadors, sabuts i roïns, que són capaços de crear animals de dos caps. Un grup d'aventurers, uns pirates, princeses i sirenes. I com no, a una illa paradisiaca no podien faltar els turistes. Tots es veuen obligats a conviure a l'illa.